Bona tarda a tothom. Si us sembla, comencem el ple ordinari amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de les actes anteriors. Algun comentari de les actes? Les de poc, les de poc. Si vol fer unes consideracions a la secretària que van quedar admeses. Per tant, aquestes correccions que va enviar el Partit Popular les donaríem per aprovades. Molt bé, passem al punt número 2, que són donar compte dels decrets de l'alcaldia. Es dona compte dels decrets d'alcaldia emesos del dia 13 de novembre, 31 de desembre, que van del número 1006 a 1184. Algun comentari? Seguim endavant. Passem al punt número 3, que és donar compte de les xifres de població de Lliçà d'Amunt a 1 de gener del 2017. Dins l'escrit de l'Institut Nacional d'Estadística, perquè es notifica que la xifra de població resultants de la revisió del padró municipal referides a 1 de gener de 2017 és de 14.933 habitants, dins el Real Decret 39/2017 de 15 de desembre, perquè es declaren oficials les xifres de població resultants de la revisió del padró municipal referides a 1 de gener de 2017, dins el dictamen favorable de la Comissió Informativa de Temes Sectorials, es dona compte de la xifra oficial de població a 1 de gener de 2017, que és de 14.933 habitants. Bé, us explicar quatre dades. Ja una mica passat mitjans d'any ja vam arribar als 15.000 habitants. En tot cas, comentar que les estadístiques que tenim històriques Lliçà els últims 35 anys o 40 no deixa de creixer. I aquest cop ha crescut des de la comparativa 2015 a 2017 amb 174 persones. Segueix sent el centre que Artigues i Can Salvador dels barris on les zones on hi ha més població i la tendència, com a la resta de Catalunya, és que la piràmide de població cada cop deixa més de tenir la forma de piràmide i es converteix més en vertical. Això vol dir que s'està envellint. I una xifra que us puc donar és, per exemple, la mitjana d'edat de Lliçà d'Amunt en el cens de l'1 del 16 era de 40 amb 51 anys i ara hem passat de 40 amb 85 anys. Per tant, això mostra que la població a poc es va envellir. Llavors, durant aquest període, durant tot l'any 2016, les xifres de 2017, van haver-hi 1.037 altes i 893 baixes. Quasi totes de la província de Barcelona. Després hi ha altres de la resta de Catalunya, el resto d'Espanya i estranger, però el 80 o el 85% de la població que ve o marxa venen de la província de Barcelona o marxen també a les zones de la província de Barcelona. No sé si aquestes xifres. Un comentari. No, més que res és més jugat que mai el nombre de baixes i d'altes que hi ha. Hi ha 1.000 altes i 800 i pico baixes. El creixement és petit, però el moviment de població la rotació és salvatge. És molt gran, és un 80% de diferència. És molt bèstia, sí, però és una tendència que ha estat sempre, jo ho analitzava. Sí, però i portem molts anys. Antigament eren terços. Sí, però l'època aquella de vaques bordes. Sí, eren 1.500 que marxaven i 1.000 que venien i 1.000 que marxaven. Però el saldo sigui tan petit i hi hagi tant moviment és normal. Molt bé, passem al punt número 4, que és l'aprovació del conveni de manteniment del sector de Can Montcau amb Pontarà. En data 26 de maig de 2016, el ple de l'Ajuntament va aprovar un conveni entre l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt i Pontarà al respecte de la conservació de les obres d'urbanització executades a l'àmbit de Can Montcau. Aquest acord es va publicar al Butlletí Oficial de la Província el data 8 de juny. Atès que en l'actualitat les propietàries majoritàries del sector són les societats BGP Espanya 2 i BGP Espanya 3 i aquestes han sol·licitat fer-se càrrec del manteniment i conservació de l'enjardinament dels espais lliures vinculats a la vialitat i els de nova creació annexes a aquest, dins del dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Urbanisme es proposa el ple d'adopció de següents acords. Primer,
aprovar la venda del conveni de conservació de les obres d'urbanització executades en l'àmbit de Camp Montcal pel que fa al manteniment i conservació de l'enjardinament dels espais lliures vinculats a la viabilitat i els de nova creació. Segon, autoritzar el senyor alcalde la signatura de l'esmentada venda. Tercer, publicar aquest acord al butlletí oficial de la província. Quart, notificar aquest acord als interessats. Molt bé, aquí, diguem que el grup aquest votarà és Mango. I a Mango hi ha marcat un acord de fer el manteniment de tota la zona verda del polígon industrial. Es va fixar una xifra, el que dèiem el manteniment de la zona verda, també feia el manteniment de l'asfaltat, asfaltant, neteja, enllumenat públic, etc. I es va fer una valoració que pujava uns 90.000 euros a l'any per fer tot aquest manteniment, que tenen l'obligació de fer durant 5 anys per temes urbanístics. El fet és que una empresa ha comprat el que és la nau de Mango i les adjacents, els terrenys adjacents, i aquesta empresa prefereixen fer ells el manteniment del verd. Nosaltres, com que portem una experiència d'un any amb el manteniment del verd, també semblava una cosa fàcil i no és tan fàcil, perquè una cosa és mantenir el verd, la gespa, i una altra és mantenir el verd, unes coses que està jardinada, que tenen unes pendents que no acaben d'agafar-se bé al terreny i per tant no quallaven ni es tenien de fer substitucions i no era un manteniment, sinó al final era allò tornar a canviar totes les plantes i això que es buscaven plantes autòctones. Per tant, al final ens sortia, diguem, la broma, perquè una miqueta de cara, i quan es va venir l'empresa aquesta, que la proposta de dir, nosaltres volem fer el manteniment, ens encantats de comprar. I aquí ve aquesta venda del conveni que es va signar temps. Aquesta és la situació. Recordo que quan es va signar el conveni vam demanar si realment per aquella quantitat es podia fer el manteniment i ja s'ha vist que no. Ja s'ha vist que no. Per tant, si ho fa un altre millor. Una de les preguntes ja me l'has contestat, que és quin termini són 5 anys, però a partir de quan comença aquest termini? De la data que Es va signar? sí, és quan es fa la recepció. La recepció del darrer del manteniment i tal, no 5 anys urbanístics. I estem en quin any? El segon? El tercer? Jo diria inversió, tot i que l'empresa aquesta que és propietària ara ha dit que ells volen mantenir per dir que el segon? Sí, doncs el segon. No digues. L'enjardinament cap encara, que estava en garantia. Però l'enjardinament L'enjardinament no l'havia recepcionat perquè estava en garantia per l'empresa que l'havia de fer i a més no anava, no funcionava, aleshores nosaltres no el volíem recepcionar. Sí, encara no s'havia de començar, ara es començava, s'havia de començar. i l'ordre és el segon. Ara començaria el segon, perquè és que no es va recepcionar des No, jo dic més el tema de l'enllumenat, el tema de... Sí, de sol. perquè no s'havia recepcionat. Tenia deficiències. De hecho el tema está en que nosotros cuando en el mes de mayo fuimos a reflexionar lo que era el tema de jardinería, vimos que no estaba en condiciones de reflexionar. Entonces la empresa Mango y la propia empresa que estaba haciendo el tema de jardinería empezaron a plantear la sustitución de cierta cantidad de la parte jardinada, porque ha funcionado solamente un 55% de lo que plantaron. Mango no quiere cambiar la idea inicial que ellos tenían y tal, y nosotros en principio dijimos que nosotros tal y como estaba no podíamos reflexionar. En el mes de septiembre se hizo una limpieza de una cantidad de zonas importante de esto para que se hiciese una replantada, y a razón de poder empezar a hacer esta replantada nosotros planteamos a Mango de utilizar especies autóctonas de aquí de la zona. Se nos dijo que no, que ellos querían las gardenias estas y tan famosas de allí de Holanda, y entre medio de esta discusión que teníamos y de intentar ver cómo enfocábamos el tema, fue cuando la empresa compró el y apostó por hacer ellos el mantenimiento de
de la jardinería, y a nosotros nos han hecho un favor. Porque una cosa era mantener los espacios y otra cosa es acabar a final de año teniendo que repoblar el 60-65% de lo que allí había y con las especies que ellos querían. O sea que dejar el tema y que sean ellos los que los gestionen. Sentit el vot. Abstenció. A favor encara que hagin fet el pelotazo, l'empresa aquesta, l'empresa de UGT que no va fer el pelotazo com l'abans, però bueno, s'agraeix. Si no ho han fet, bueno. Ens abstenim perquè en el moment tampoc no diu exactament què mantindran, com mantindran, en quina qualitat. Per tant, tampoc es comprometrà a res. Si la quantitat de diners no es pot mantenir allò que els ciutadans ho volen, DPG probablement no farà allò que exactament seria compromès. Per tant, nosaltres ens abstenim. De hecho, la propia empresa de jardinería que tenía una parte garantizada de lo que ponía, ella no quiso hacerse cargo de esto, y ellos ya le habían comentado a Mango que ellos no podían hacerse cargo de repoblaciones de este tipo de plantas que no son de aquí, que vienen de Irlanda y que no se adaptan a nuestro clima. Y de hecho, la discusión que tuvimos en el momento en que íbamos a recepcionar es o la empresa replanta y luego nosotros ya vemos cómo funciona. La empresa no quiso replantar, Mango no quería pagar y estábamos en ese punto de discusión de decir, bueno, lo que sí que se hizo es quitar un 45% de lo que se había plantado porque estaba seco y no funcionaba, y entonces entre medias cuando entró la empresa y bueno, a nosotros francamente con el tema de jardinería, con lo que teníamos que aportar allí, mantenimiento de REAC y toda la historia, por el precio que nos iban a pagar no nos interesaba que nosotros hiciéramos el mantenimiento. Molt bé, passem doncs al punt número 5, que és l'aprovació del conveni urbanístic amb l'Incasòl pel desenvolupament del centre. En data 30 de novembre de 2017, el ple de l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt va aprovar el contingut i la signatura del conveni de col·laboració entre l'Institut Català del Sòl i l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt pel desenvolupament del sector centre Can Guadanya i del sector centre Can Francí de Lliçà d'Amunt. Per la seva banda, el Consell de Direcció de l'Institut Català del Sòl, en sessió del dia 18 de desembre, va aprovar l'esmentat document. Atès que s'ha pogut comprovar que el document aprovat per l'Institut Català del Sòl és diferent de l'aprovat per l'Ajuntament, en concret no inclou el darrer paràgraf del punt expositiu 4, afegeix la data de l'informe que s'esmenta al punt expositiu 6è i no inclou el darrer paràgraf de l'acord del segon, dins el dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Urbanisme, amb el vot en contra del grup d'Esquerra Republicana que considera que manca de documentació i que no queda clar com quedarà el patrimoni municipal del sòl, es proposa el ple d'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el contingut i la signatura del conveni de col·laboració entre l'Institut Català del Sòl i l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt per al desenvolupament del sector centre Can Guadanya i del sector centre Can Francí de Lliçà d'Amunt, incorporant els canvis aprovats per l'Institut Català del Sòl que s'assenyalen a la part expositiva d'aquest acord. Segon, donar compliment a les mesures de publicitat establertes en el punt 14 del conveni. Tercer, comunicar aquest acord a l'Institut Català del Sòl per tal de poder formalitzar l'esmentat conveni. I quart, autoritzar l'alcalde per la seva signatura. Lourdes? Bueno, tornem a portar aquí al ple la proposta d'aprovació del conveni perquè va haver un creuament, la veritat va ser que va haver un creuament de correus entre l'Incasòl i serveis jurídics de l'Ajuntament i ells ens demanaven treure dues frases i per fet de treure aquestes frases s'ha de tornar a trobar. Les frases en si no impliquen res en el contingut del projecte, de la proposta del desenvolupament del centre de Lliçà d'Amunt, però s'ha de passar pel ple perquè l'alcalde ha de signar el mateix conveni que tingui l'Incasòl aprovat. El que ens proposa l'Incasòl i que nosaltres proposem és treure un paràgraf on simplement nosaltres notificàvem que hi ha un recurs per part d'una persona del planejament
Després ens diuen que hem d'afegir una data, que l'afegim, i després una frase que vam voler posar en el seu dia, que era que nosaltres dèiem que no ens faríem responsable de les indemnitzacions als propietaris dels terrenys si és que l'aprofitament baixava, però com l'aprofitament no baixarà, sinó tot el contrari, fins i tot es preveu que pugi, no caldran aquestes indemnitzacions. I és per això que és millor treure aquesta frase, perquè si no és contradictori. I al novembre ja vam comentar que no ens havia agradat trobar-nos al conveni sobre la taula sense haver parlat. Del novembre al gener tampoc no hem parlat d'aquest conveni. Nosaltres creiem que aquí falta el tema, sí que ara hi ha un informe d'intervenció, però és un informe vaga que no compromet res, perquè l'únic que diu és que de moment no hi ha res concret. Precisament el que volíem nosaltres és que concretés diferents coses a nivell d'intervenció. Una, les subvencions que es comprometen realment, si ens podem comprometre o no a aquestes subvencions, a l'Incasòl, pel valor de les llicències d'obres, etc. Com que no es concreta, doncs hauria d'haver-hi d'alguna manera la justificació d'intervenció de que això pot ser així. I l'altre més important és el que se'n deriva en el patrimoni municipal. El patrimoni municipal de sòl i habitatge es compromet en aquest conveni perquè es cedeix íntegrament a l'Institut Català del Sòl amb una clàusula vaga que diu que ja en parlarem més endavant de quina part repercutirà a l'Ajuntament i quina no. No es concreta quina, no diu en quines condicions es concretarà, no diu absolutament res i per tant això és una zona que té molts metres quadrats de cessió a l'Ajuntament i aquesta cessió es compromet a un tercer, que és l'Institut Català del Sòl, sense concretar en quines condicions, si això l'Institut Català del Sòl s'ho vendrà un privat o quedarà en mans públiques, etc. Per tant, nosaltres veiem que aquí són coses que continuen estant en l'aire. L'altra qüestió és que quan vam començar a parlar amb l'Incasòl van quedar que hi hauria organismes de participació de la ciutadania en aquest desenvolupament. Això no es reflecteix en aquest conveni, no tenim notícia de que s'hagi plantejat en cap altre àmbit de l'Incasòl i per tant creiem que hauria d'estar en el conveni. En canvi sí que s'introdueix un tercer que és la UTC que estaria que sigui, però podria no estar-hi perquè si és bilateral entre Ajuntament i Incasòl no sé per què aquí l'Ajuntament incorpora la UPC. Bé, sabem que hi ha hagut alguna reunió de propietaris durant aquests mesos, perquè ens ho han dit algun propietari. Nosaltres com a grup municipal hem de protestar perquè estigui endavant una cosa sense comptar amb nosaltres, sense avisar-nos de res, sense deixar-nos participar en res i per tant nosaltres aquí no canviarem el sentit de vot, votem a favor. Bé, simplement els convenis han de ser oberts, si els acordes massa després de totes aquestes s'acursetat. I per tant, tot això que deies de dels aplicacions i és que l'Ajuntament, que és una mica sol, a veure, per què s'ha parlat és simplement que ells tenen unes despeses, aquestes despeses s'han de restar i el que quedi s'ha de discutir de quina manera reverteix el poble. Aquesta és una mica la idea. Però que hi ha diferents solucions, jo crec que és a la mesa d'aquesta comissió de seguiment per fomentar l'Ajuntament i fomentar ells, de discutir més o menys com ha d'anar aquest benefici per part de l'Ajuntament. Per tant, ho deixem obert expressament. Té el sentit una miqueta de no concretar, però després no enganxar-se als dits. El plantejament va ser més en aquest sentit.
al punt número 6, que és l'aprovació de l'acte de lliurament de les instal·lacions i comunicació d'un acord entre l'Ajuntament i Bioquip per a la relació de la zona de Camp Valent. Per decret d'alcaldia del 15 de desembre de 2010 es va aprovar definitivament les bases d'actuació del polígon discontinu de Camp Montcau, Camp Valera i Salamunt. A la base setena s'establia que l'empresa Bioquip podria continuar amb les construccions situades en l'àmbit de Camp Valera i que eren de cessió obligatòria i gratuïta fins a termini de 2 anys a comptar des de l'aprovació definitiva del projecte de reparcel·lació de l'àmbit. I així mateix, Bioquip renunciava a qualsevol indemnització per valor de les construccions, instal·lacions i per despeses de trasllat. Per altra banda, a la base novena s'establia que en cas que l'Ajuntament acordés l'enderroc de la totalitat o part de les edificacions i instal·lacions, Bioquip sufragaria el cost de l'enderroc fins a la quantitat màxima de 200.000 euros. En data 23 de desembre de 2010 es va aprovar definitivament el projecte de reparcel·lació del sector discontinu de Camp Montcau a Camp Valent. Vist que en aquests moments Bioquip ja està en disposició de fer el lliurament de les parcel·les de cessió obligatòria i gratuïta establertes en el projecte de reparcel·lació, és l'interès de l'Ajuntament que les edificacions i instal·lacions no siguin enderrocades i en l'adquisició de béns mobles que es troben a les edificacions, vistos els informes emesos per l'arquitecte municipal, vist el dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Urbanisme, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'acte de lliurament d'instal·lacions i formalització d'acords entre l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt i Bioquip en compliment de les previsions de les bases d'actuació de la Junta de Compensació del Sector Discontinu de Camp Montcau, Camp Valera i Lliçà d'Amunt i del projecte de reparcel·lació i autoritzar el senyor alcalde per a la seva signatura. Bé, a part d'un petit espai en zona de fred que necessita Bioquip fins màxim l'any 21, totes les instal·lacions ja les han deixat per instal·lar-se a la zona de Camp Montcau. Per tant, l'Ajuntament necessita recepcionar aquestes instal·lacions perquè les volem ocupar i com que les volem ocupar totes, una cosa que queda clara és que no hi haurà cap tipus d'enderroc. I aquí prenem la decisió de no enderrocar res perquè diferents espais serviran per diferents activitats. Llavors, el que Bioquip volia, de totes les coses que tenim inventariades, temes de calefacció, enllumenat, temes de vigilància, de seguretat, de mampares, de cuines, etc. S'ho volia vendre. Llavors, com que a nosaltres ens interessava que les instal·lacions no ens les destruïssin totes per dintre i perquè sortiria la cosa molt cara, vam començar una negociació per veure si els hi podíem, entre cometes, comprar. Si mireu, si hi ha l'informe de l'arquitecte, està parlant que la valoració de les coses que hi ha dins són bastant més de 400.000 euros i ells ho deixen per 100.000. És com un regal per part de Bioquip, el qual ells ja em sembla que el contracte de l'any 2017 ho han donat de baixa dels seus actius. Per tant, l'operació amb aquesta signatura d'aquest conveni el que comporta és que nosaltres com a Ajuntament, un cop paguem els 100.000 euros que hem valorat tot el que ens deixen, moltíssim més, ens permetrà ja ocupar definitivament el que són unes instal·lacions que realment eren nostres quan es va fer tot el tema del sector discontinu. Però estava ocupada i ells tenien un conveni fins l'any 21 de poder ser-hi. Va ser que ells els interessa marxar d'allà el més ràpidament possible, perquè les inversions que han fet a Camp Montcau s'han de rentabilitzar el més ràpidament possible. I per tant, ja hi soc allà, excepte el que comentava abans, menys un espai que necessiten per una història d'algunes certificacions en Xina, que no les he equivocat, sembla que de Xina, i per tant ells ens han posat la data del conveni de l'any 21, però molt possiblement el 19 com molt tard ja marxin del tot. Per tant, aquesta és la proposta. Bé, de fet, el conveni és un conveni, o sigui, 3 convenis en un, en dic jo, és la cessió al mínim, que és prou important, l'adquisició del material de les instal·lacions, i el tercer és la cessió o la cessió dels espais de Bioquip. No és ben cessió perquè ja hi són, ja ens en tant. Molt
tenir el domini, de fet, més o menys ja són les dates que havia establert, no? Més amunt, més avall. El tema de l'adquisició de les instal·lacions. Són 100.000 euros que el conveni diu que s'han de lliurar abans del desembre del 2017. S'ha pagat, no s'ha pagat, en base a quin pressupost, del 2017 o del 2018, amb quina partida? No s'ha pagat, de l'esborrany jo no sé si ho vam arribar a rectificar, jo diria que ho vam rectificar. Es va treure això. Es va treure la capital, el pagarem ara. El pagarem ara. I hi ha una dotació, pressupost 2018, hi ha una dotació per a tot el tema de trasllat i despeses derivades de l'ocupació municipal de lloc i tirem d'aquesta partida. Llavors, la cessió d'espais és un laboratori d'uns 300 metres quadrats, 350 metres quadrats, més un petit despatxet de 30 metres quadrats. Clar, això incidirà en les activitats que realitzi l'Ajuntament en aquests espais fins al 2021, almenys s'ha de preveure, si és abans no serà. Però això lliga amb una qüestió que està pendent encara, el tema de Can Maler, que és què s'hi farà a Can Maler. Serà compatible amb aquests espais, però la primera és la més important, no? Què s'hi farà a Can Maler? Tenim pendent un procés participatiu, una definició d'usos públics, que ja entenc que hem de córrer amb això, però l'altre també hauria d'anar en paral·lel corrent. Bé, això són dues coses diferents. Això és el conveni que jo dic, i l'altra cosa els usos que donem com la distribuirem, que s'està treballant bé. El tema de l'espai que reserva per bioquit, sí que són uns 300 o metres quadrats amb un accés directe. I per tant no afecta, sí que afecta, però no afecta, diguem, el que nosaltres puguem fer en aquesta zona. En principi, l'espai de la nau que ells necessiten és on teòricament nosaltres volem posar en principi els serveis municipals. I per tant, qualitat i de sobres. Nosaltres com a Ajuntament estem ocupant ni un terç dels espais que podem arribar a ocupar després allà. Per tant, són dues històries diferents. Estem treballant ja bastant, ho tenim molt avançat. Què és el que volem distribuir les coses que volem fer a cada una de les naus, però no té res a veure amb el conveni de Filipina. Sí que és cert que s'ha de treballar i estem treballant. Allà s'està puixant i s'està concretant, però el procés participatiu molt possiblement sigui sobre espais que quedin lliures. Els espais que hi ha a l'Ajuntament estem determinant que hi hagi serveis municipals, coses aquestes, que evidentment no hi haurà un procés participatiu. El fet són els espais que queden lliures. Igual hi ha un espai per les cerveseres, o hi ha un espai pel consorci o pel clúster, aquestes coses ja estan delimitades. I com a delimitades no hi haurà cap davant per trasllat a mesura de les nostres xarxes financeres. Els espais que quedin, llavors sí que hem de fer un procés obert. Però no, això és tota discussió, ara estem aprovant el conveni. Francisco, ¿algún comentario? De hecho, como sabéis, ya hay un espacio que ya se reservó para todo el tema del consorcio, que se sigue trabajando en él, que será el clúster, y hay algún espacio más que también, cuando estabais en el equipo de gobierno, ya se estuvo hablando, se estuvo comentando. Todos los espacios se están definiendo y ahora ya estamos preparando cómo será el proceso participativo para todas las instalaciones que queden libres. En breve se está definiendo con la Diputación, que es la que nos está ayudando a gestionar el proceso participativo, que terminaremos de definir qué espacios ya están ocupados y qué espacio ocupamos con otras actividades. De hecho, desde diferentes áreas se está trabajando en espacios que se quieren hacer posibles actuaciones para confirmarlas con otras entidades supramunicipales que tienen que ayudarnos a colaborar en ese tema. Y bueno, a partir de estos meses ya trabajamos en poder definir lo que sí y lo que va al proceso participativo. Manel, un comentari? Ja, s'ha parlat altres vegades, però penso que tot que sigui el tema de Maler ha de ser progressiu. Evidentment no tenim la
viabilitat econòmica de quan va falli un intent d'altre cop. Llavors, estem aprovant aquest conveni ja de sessió definitiu, tot i la veritat, però l'espai que hem de seguir encara per temes, em sembla que eren judicials d'equips i històries extres de l'empresa encara. Llavors, sí que s'està treballant sobre el tema i el que sí que bueno, comencem, si no estem equivocats, per una primera fase i llavors ja completant, evidentment, en aquest procés d'anar-nos a posicionar cap allà, hi haurà el procés participatiu que vam quedar d'acord que faríem i és una pas a pas, no es pot córrer aquest tema. És a dir, el comentari a favor, vots? A favor. A favor, molt bé. Cap vot també. Bé, quedaria aprovat per unanimitat. Passem al punt número 7, que és l'aprovació de la modificació del Pla General per donar compliment a la sentència del recurs contenciós administratiu 107/15. La secció tercera de la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, en data 19 de setembre de 2017, ha dictat sentència en el recurs contenciós administratiu número 107/2015 interposat per José Pau Vilar de Boc contra els acords de 4 de juny de 2014 i 18 de desembre de 2014 de la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona, pels quals es va aprovar definitivament el text refós del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Lliçà. En la part dispositiva de la sentència s'estableix estimar parcialment el recurs interposat en el sentit que la fitxa del sector 7 de Can Guadanya 9 es contradiu amb la normativa urbanística, atès que ha previst el sistema d'ordenació d'alineació vial quan el tipus d'ordenació de la clau 4B és el d'edificació aïllada. Atès que la sentència assenyala que sense necessitat de cap tramitació l'Ajuntament haurà d'ordenar degudament el tipus o sistema d'ordenació a la fitxa del sector sud 7 de Can Guadanya 9 amb la clau 4B, vist l'informe emès per l'arquitecte municipal, vist el dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Urbanisme, es proposa al ple de l'Ajuntament, primer, modificar el sistema d'ordenació que consta en la fitxa del sector 7 Can Guadanya 9, on diu alineació de vial, haurà de dir edificació aïllada, que és el sistema d'ordenació que estableix la clau 4B en la normativa urbanística, i segon, notificar aquest acord a la Comissió Territorial d'Urbanisme per a la seva aplicació definitiva. Un comentari? Sí. Com que he estat uns mesos també a resident d'urbanisme, el nostre POUM es va córrer a aprovar-lo. Una mica la sensació és que de qualsevol manera. I hi ha un munt d'errors dins el POUM, molts, que fan a propolir els serveis tècnics i que ens porten a contenciosos i a aprovacions com la d'avui, que suposo que tots hem de votar-hi a favor perquè és una sentència judicial. La qüestió és l'Ajuntament es planteja demanar responsabilitats als redactors de l'IPOM per la manca de cura en la seva redacció. Mira, l'altre dia estava amb l'Agustí Serra i em comentava que no són un cas ni molt menys excepcional. Normalment els plans generals són tan complexes, porten tant temps i tal, que aquests errors es cometen sempre. Va posar els exemples de diversos pobles que no me'n recordo, però que està dit